Estamos reunidos acá en Lepanto 372. Hemos sido desocupados el lunes a las 8 de la mañana, sin previo aviso, con la policía dentro de la casa. Y nada, estamos aquí para manifestarnos y que la gente escuche y sepa lo que está pasando acá. El fe de estar aquí es motivo, ya no solamente de ocupar o no ocupar, es motivo perquè les institucions siguin conseqüents amb la realitat. La realitat és aquesta. La realitat quina és? Jo, tant per part d'ADICSA, Patronat Municipal de l'Habitatge, i del que sigui, si tenen 10.000 vivendes, habitatges buit, l'elogi, és en aquest moment que tanta crisi tenim, en aquest moment que aquests joves no tenen feina, no tenen ni mitjans per menjar, no tenen mitjà per... Que sigui diferent i sigui més conseqüent amb la realitat del poble. Volem avui expressar la nostra ràbia després de que un dispositiu de la Guàrdia Urbana hagi entrat a casa nostra i ens hagi fet fora sense previ avís, de la manera més miserable. Aquest cop hem sigut 20 les companyes desnonades. Amb prou feines hem recollit les nostres coses. Roba, llibres, pintures, eines, records. Tot i la seva curta durada, ha estat un espai de trobada per a teixir complicitats entre les veïnes i els diversos col·lectius. Des de l'assemblea oberta del centre social, passant pels tallers de dansa, boxa, teatre, grups de conversa, cinefòrums, jam sessions, l'assemblea del barri, sopadors vegans, l'hort, la biblioteca, la botiga gratis, els violentos, herida abierta, King Horror, els forats, el cau. Són moltes les iniciatives que han trobat un sostre i un suport des d'on arrencar o enfortir-se. No pretenguin restituir-les amb comissaries, serveis socials ni bruts negocis el que Can Butxí ens aportava a nosaltres i a les veïnes del barri que han volgut ser partíceps d'aquesta gran família. Defensarem per tots els mitjans aquests espais que són propis. Continuarem la lluita des de la solidaritat i el suport mutu. Can Butxí no s'acaba aquí. Que se senti la ràbia!